Estàvem aquí tots tan tranquil·lament jugant al Pictionary quan de sobte la Marina ve, diu que té problemes al dit, però el Jofre s'ha posat a fer malabars. I la Marina també ho sap fer, això. Oi que sí? Veiem, Marina, fas malabars tu com el Jofre? Mira, mira, mira. Sí, senyor, sí, senyor. Un altre cop, Marina, un altre cop. Mira, mira, mira. Mira, Marina. Oh! Mira, mira. Aquest és el nostre jardí i estem preparats per fer una carrera. Ja! Marina, hola. Com vols treure la nina? Li vols ensenyar la nina a l'àvia? A veure, mira'm. Hola, Jofre, com vas amb el patí? Com vas amb el patí? Molt bé. Sí? A veure, vull veure com fas aquesta baixada. Vinga. Un, dos, tres i... Ja. Tira, tira. La Marina regant les plantes, que li agrada molt, oi? Ja no hi ha aigua? Ei, Jofre, estàs dibuixant? Sí, estic dibuixant un dibuix per l'àvia Mercè, que fa 65 anys. I què dibuixes? Dibuixo el Leli. Un dibuix i una flor per tu. Aquest és la flor i aquest és el dibuix. Li expliques el dibuix? Aquest és un hàmster, aquest és un altre hàmster i aquest és un ratolí i aquest un globo, aquest un altre globo, aquestes lletres i aquestes estrelles. Gràcies.